Cotxes aparquen just a la llera del Torrent Gros, on hi ha un restaurant de platja, i on demarcació de costa, segons els veïns, va crear unes dunes per protegir la platja. Amb el temps, les pluges han netejat la desembocadora del torrent, que segons els veïns del port d'Estorrent, els tècnics de medi ambient no veien. Le metimos en el torrente para que viera que es un torrente. Dijo, no, no, aquí hay que abrir. Lo abrió el agua. Se llevó, o sea, media playa aquí, media playa allí. Tenemos que tener en cuenta que las lluvias cada vez van a ser menos frecuentes y más fuertes. Els veïns no entenen que, tot i que la pressió urbanística ha engullit les sortides naturals a la mà, des de les institucions afegeixin més obstacles, unes dunes i camins creats els darrers anys. De fet, a la zona hi ha dos torrents que desemboquen a la platja. Y no solo hicieron un chiringuito ahí, sino que luego Costas va y nos cierra con dunas la salida del torrente y de toda el agua que baja. Además abrieron un camino al otro lado de la playa, detrás de las dunas, un camino. Camino que nunca havia existit. Davant el que consideren un error tècnic de demarcació de costes, exigeixen la rectificació. Que quiten las dunas y el camino. ¿Qué protegen estas dunas? ¿La playa? Si la playa es desde el agua hasta las sabinas. Des de demarcació de costes asseguren que tot es deu a una actuació per regenerar unes dunes que, segons els veïns, mai van existir i que els treballs realitzats pels tècnics han donat els seus fruits.